Xaló plantejava una resposta molt més atrevida, molt més interessant i molt diferent a l'actual, en què teòricament es cobren els impostos, s'administren tan bé com sigui possible i es distribueix renda als qui la necessiten més. Però hem de partir que la idea bàsica és que no hi ha drets socials ni polítics si no hi ha drets econòmics, com per exemple el dret al treball. Però, com que sabem que no sempre hi ha treball per a tothom, cal assegurar el dret econòmic amb una renda bàsica per a tothom. I d'on surten els diners? Xaló planteja un sistema que pot mesurar el que s'està produint, el que la gent necessita, és a dir, el que està demandant. Aleshores, amb un sistema monetari que equilibri oferta i demanda, es poden distribuir diners perquè la gent pugui comprar el que es produeix. Aquesta proposta sembla no solament ètica, sinó econòmicament viable i important. És l'era d'una fam sense precedents. En l'època de major poder productiu i tecnològic, la fam és una institució. La renda bàsica a favor de tots els ciutadans és una fórmula rendible perquè l'economia dels països industrialitzats pugui resoldre el greu problema dels excedents de producció. L'economia necessita els que no treballen perquè siguin consumidors d'aquests excedents de producció. Per tant, ser consumidor és una funció d'utilitat general i no per simple beneficència. Agustí Xaló es va fixar especialment en el cas del Premi Nobel d'Economia Maurice Allais, que va treballar sobre la hipòtesi d'un capitalisme comunitari com complement del capitalisme actual. Ha de ser una qüestió de voluntat política al fixar unes lleis econòmiques que tinguin en compte la importància del simple consumidor. Aquesta possibilitat no té cap dificultat, segons diuen els experts, i pot ser una realitat a partir de que hi hagi una voluntat política. És evident que les coses es fan o es deixen de fer a partir de que hi hagi una voluntat política. Això vindrà, evidentment, quan la gent que ha de votar en aquests parlamentaris i els programes que presentin aquests partits explícitament se citi alguna d'aquestes vies per al control del poder. No té cap dificultat tècnica, segons diuen els que hi entenen, i que es resumeix tot, com tantes altres coses, a que el poble triï una gent que els representa capaços d'assumir això, de defensar-ho i de portar-ho a la pràctica. L'economia ha d'intentar administrar els recursos escassos que ens dona la naturalesa per transformar-los i cobrir necessitats de les persones. I l'existència d'una renda bàsica podria ajudar molt a fer-ho. Agustí Xaló va ser un home amb una visió global del seu temps. Ell solia dir que era un lladre d'idees, perquè utilitzava les existents. Però la veritat és que va ser capaç de veure molt més enllà del seu temps. També va ser capaç de conciliar aspectes positius de dos sistemes tan oposats com són el sistema comunista i el capitalista, sintetitzant un model econòmic que el titulava com capitalisme comunitari. En les seves propostes socials va parlar de qüestions com la renda bàsica universal molt abans que anés de debat públic i, a més, va demostrar que la seva aplicació no era tan sols més justa, sinó possible. A més, quelcom que és molt, molt important és la implantació de la factura xec. Afavoriria el seguiment i l'autocontrol en igualtat de condicions de les regles del joc que el mercat imposa i, a més, facilitaria una informació viable a tots els agents del mercat. El que Agustí Xaló proposa no es en absolut una utopía. Mientras el juego económico permita a cualquier poder político o financiero actuar impunemente, la democracia y la justicia sean solo aparentes. Una proposta de superació del capitalisme i del comunisme, una verdadera utopia, li dic tova perquè es podria realitzar ja actualment, inclús si s'hagués pogut realitzar si s'hagués volgut. Vols o no vols fer la revolució? Perquè si no la vols fer, pleguem.
No hi ha prou amb l'idealisme, no n'hi ha prou amb les ganes de canviar les coses. A més, ha d'haver-hi un programa. No és cap utopia enregistrar totes les transaccions, en comptes de només algunes com els immobles. De fet, només un 10% del diner que circula cada dia és anònim, en bitllets, en efectiu. La resta ja són tot operacions electròniques. Que fàcil que és lograr que el diner no tingui l'anonimat que té avui dia. Aquest crec que és l'element més revolucionari i més interessant de Xaló perquè permet anar més enllà del capitalisme, que pretenia la hiperproducció però explotant a la gent, i més enllà del socialisme, que pretenia la socialització de la riquesa però descuidant de vegades la producció. Si sabem col·locar capitalisme i socialisme dintre d'un marc de sostenibilitat ecològica i de transparència responsabilitzadora, potser haurem trobat el camí que estem buscant durant tant de temps d'una societat lliure, solidària i sostenible. L'Agustí es va dedicar tota la seva vida a fer un sistema i ens el va donar. Ens el va regalar. Els greus problemes que té el món, fam, crisis financeres, es poden resoldre d'aquesta manera. No és cap utopia, per això arribarà. Gran elefant, has estat, ets i seràs el fruit i la llavor de l'home lliure. Series quasi un home perfecte si no fos que la teva exquisida cortesia no té cabuda en aquesta terra. No ets ni massa valent, ni massa intel·lectual, ni massa espavilat, ni massa trampós. Simplement ets un ingenu. Gran i mític i místic elefant, que Déu protegeixi les teves quatre potes imponents i la teva trompa sublim i el teu cor immens. Moltes gràcies, elefant bo i ingenu. Moltíssimes gràcies, savi i geniut i dolcíssim Agustí Xaló. El que en diuen delicte econòmic és insolidaritat, robar a la societat. Jo crec que el meu oncle, degut a la seva formació, era una persona profundament liberal. Acceptava les persones tal com eren, les respectava profundament i intentava no imposar mai res. L'Agustí, a part de ser una persona que ha innovat el pensament en l'àmbit del mercat, de la moneda i en molts d'altres, sobretot de l'economia, de la política, inclús de la filosofia humanística, jo diria que per damunt de tot el que ens queda de l'Agustí, a part del seu saber, és la seva qualitat humana.